estic a punt de guanyar, te guany, te guany, te guany, te guany, perquè no dispara, perquè no dispara, no se me mou, no se me mou, no, què fas, què fas? Que collons fas? Estic loco, això no està passant, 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 estic jugant. No, això no és veritat, no és veritat, Sabri. Què vols? Atura, ara. Si fes paus, tu ets amb la mà, no te n'aniràs. Com que sí? Què fas? Que no te pots anar? No te'n pots anar, relaxa't, vale? Fem més paus, que no, fem més paus. Vinga, sí, fem ses paus, sí. És que sí, que sí. Vinga, va. Vinga, ja està. Fem més paus, vale? Vamos a hacer una cosa. És bo aquesta? Te'n conto una altra. És bo, sé que t'ha agradat, Vinga, va. Amics,